Manuel Casanya naix en Montcà en 1932. Estudia francès en l'Institut Francès de València, anglès en el British Institute de València i italià en l'Universitat de València. Al mateix temps es feu mestre en l'Escola Normal del Magisteri de València i diplomat en francès per l'Escola Oficial d'Idiomes de Madrid. Ha treballat en els diaris Las Provincias i Levante com a corresponsal de Montcà i com a corrector, tipògraf i cronista durant més de 50 anys. Té recopilades vora 2.000 columnes seues publicades en el diari Las Provincias, en el que encara escriu en llengua valenciana a hores d'ara. No es considera periodista ni escritor, encara que mai ha parat d'escriure, però sí mestre d'escola, professió que l'ha obligat a estudiar i saber cada dia un poquet més. Avui, en la memòria dels escriptors valencians, entrevistem a Manuel Casanya. Bon dia, don Manuel. Bon dia. Com estem? Un honor fer-li esta entrevista a un dels escriptors més veterans en llengua valenciana que tenim en aquest moment. Te tinc que rectificar. No soc escritor, no soc poeta, no soc novel·lista. I no m'explica com m'haveu fet aquesta entrevista. Però sí que he estat al costat d'alguns que escrivien i molt bé. Per exemple, he estat en Estellers, en Lucio Ballesteros Jaime, en Martí Domínguez, en Ombuena, José Ombuena, i altres que ara no me venen al cap, però que per estar companyia de Ferrer Pastor, que va estar... Perquè vostè estigués treballant en les províncies. Jo sí vaig seguir treballant en les províncies abans que entrara molt Ferrer, perquè Ferrer entra a la mort d'un tal Leopoldo Piles Ros, que fon el fill d'ell, un professor dels nets de Nicolau Primitiu. Que també va conèixer vostè en persona, clar. Que jo també estigui 2 anys en Nicolau. 2 anys que estiguérem fent el llibret aquell que feia de Sicània. De la seva editorial. Que era un setmanal que va dirigir Vicent Badia Marí, que era fill de don Vicent Badia, que era el redactor jefe de les províncies. El redactor que estava... Nosaltres estàvem en l'Alameda, en l'Albereda, enfront, mateix on muntaven el pavelló municipal, en la Fira de Juliol. De forma que enfront mateixa estàvem nosaltres. Allí teníem un jardinet a l'entrada, no estava com ara, ara és una finca. Però abans era un jardinet que havia a l'entrada i després teníem el pas ja per a dalt. Alguns periodistes, els poquets, escrivien a màquina en una Olímpia i la Remington estava a baix. Però a baix, només que escrivien a mà, allí estava don Vicent Badia, don Fernando Lluc, que li diem Patillitas, que tenia molt mala llet, sempre, tant que a Estellers li dia Cagallàstimes. Perquè, pues ho dic, perquè sempre anava queixant-se. Estellers, Sí, és que patia del cap molt. Nosaltres li diem aspirina. I Nicolau Primitiu li dia el Pollet. El Pollet perquè era rubio i tenia el monyo molt pegadet al cap i pareixia, com era xicotet, pareixia un pollet. I Estellers quin càrrec tenia en les províncies? Estellers a què es dedicava? Estellers primer estigué en Levante, en Jornada. Jornada era un periòdic que fue un director, el pare de Barberà Armelles, el pare de l'alcaldessa. De l'alcaldessa. Sí, aquell José Armel. I fue el que anà en un viatge, quan posàrem a Londres en una hora, ell va anar en eixa direcció.
Anar allà i tornar en aquest viatge, i va escriure. Ahí estava també Ombuena, José Ombuena. Que fue un director molts anys de Don Martín estava de subdirector. Jo vaig conèixer a tots els directors, menys, sí, a tots, perquè el pare tots no, el primer era el poeta, Llorente. Ah, encara el conegué, el fill de Llorente? No, el conegué el fill. Teodoro Llorente Falcó. Sí, y Teodoro Llorente Olivares. Olivares era el pare, que era el poeta de la Renaixença, i este. I me durà 2 anys. Els 2 anys se me va morir. Era una benet... Bueno, quan jo entrei en províncies, el primer que vaig entrar als 15 anys era per festes d'estiu. Feia bon fet. I la redacció, en lloc d'estar dins de la redacció, se n'eixia al jardinet. I allí, don Lucas Ferrer, que era entonces el president de la Casa de la Caritat, era un home altot, a més no poder, i feia de secretari. I sí, en un taburet, i tenia com els músics que tenen faristol per escriure. Exacte, sí. I aquestes eren les reunions del Consell de Redacció. I mentre don Teodoro li dia les seues memòries, que per a mi eren d'un vell, bueno, molt vell, perquè, clar, de 15 anys a 70... Sí, memòries d'un setentón, crec que era, no? Era memòries d'un setentón. Sí, senyor, sí. Però no les escrivia ell, les escrivia don Lucas. Ell dictava i l'altre escrivia. Això és la primera impressió que entri. Jo vaig dir, collons, això, així són abuelos, perquè n'hi havia allí 3 o 4, don Lucas, estava don Fernando i estava don Vicent Badia, el pare de Vicent que fon d'este, i me quedé així mirant i vaig veure un cartell que havia que posava era el nom d'un periòdic, i ara no me'n recordo com es diu. Bé, no passa res. Que era republicà, que era el que se va apropiar del periòdic de les províncies. Ah, quan la guerra, no? Quan vingué la república. Sí. Però don Enrique Reina, el pare de María Consuelo, tingué la vista de col·locar a gent que havia estat en aquell periòdic i en províncies hi havia molta gent republicana. Encara que el periòdic era monàrquic, la majoria dels treballadors eren republicans. Allí teníem a Progreso, allí teníem a Soledat, allí teníem a La Fe, i tots eren noms que no eren ningú de Sants. Eren treballadors d'allí, de les províncies. Això era la primera impressió meva, va ser això. Ja ahí es comença a ser, primer, un peó. Netejava els linotips. Les linotips, no sé si tu les has conegut, eren unes màquines grandotes que tenien com tenen les caixes dels xivalets. En una impremta normal sí que l'hauràs vist, que tenien caixes que nosaltres diem xivalets. Sobre aquestes caixes hi havia una tapa i sobre això don Martín escrivia. Perquè don Martín Domínguez, ja te parla ja de don Martín. Sí, el següent director de les províncies. Li agradava molt estar en la gent, dins de la gent dels treballadors. I venia allí i escrivia sobre aquest mateix xivalet. El periòdic se feia a mà, se componia. Mon pare fa un dels primers que es diuen reglistes, que es pagaven per línies que feien
però lletra a lletra. O sigui, que els donaven escrit a mà i ells ho passaven lletra a lletra per a compondre el que després se tenia que imprimir. I segons les línies que feien, cobraven. Així és com comença el periòdic. Després aparegué la linotip, que com ja t'he dit que era una màquina d'escriure que tenia dalt unes matrius que tenien una estria dins i formava la lletra. De forma que quan caia, al teclejar caien sobre un espai que havia així, que era la línia, i una vegada estava la línia, el linotipista pulsava i caia del crisol, caia plom i fundia en línies. Eren línies. I aquestes línies se passaven a uns galerins que diuen, que eren com això mateixa, i així ficaven les línies. A una columna, a dos, a tres, o el que fos. I els títols se feien en lletra de madera. O sigui que eren lletres que estaven soltes i se feien. Jo, quan entré, tenia que distribuir els titulars del periòdic perquè estaven fets a línia de mà i les línies, lo de plom, se tirava un cabàs, se tirava l'estereotípia i l'estereotípia ja se calfava tant que desfeia el plom i se tornava a produir. O sigui que hi havia molt poc de desgast del plom. Se reaprofitava el plom, no? El plom per a fer línies. L'únic que estem canviava... parlant, perdona que li talli, anys 50 aproximadament, no? Que és quan... Perquè Martí Domínguez era el director quan la Riuà, no? Si no m'engany. Exacte, sí, però quan jo entré ja se feia així. I aquestes línies, aquestes lletres, jo el primer que vaig fer, jo ja als 12 anys ja treballava en la impremta de Montió, que era Antonio Casaña. Eixe era tio de mon pare. I al conèixer ja la lletra, quan morí mon pare, jo entré allí a distribuir. Jo treballava en les lletres de la impremta de Montió en lletra molt xicotiua, del 6, diem. Eixa lletra tenies que tindre molta especialitat en agarrar-la perquè de no tocar-la bé botaven totes les lletres, si per dir. I ahir se feien esqueles, se feien xaculatòries, se feien llibrets de missa, se feien els títols de moltes empreses, perquè un tio meu, pròxim germà de mon pare, anava per València a buscar empreses per a tindre el membret dalt posat, marcat. Entonces, era tot artesanal. Treballava. I una de les coses que treballé jo més allí en casa mon tio era fent felicitacions per Nadal, que no sé si tu les hauràs conegut, que per Nadal el sabater, el fuster, l'electricista, l'aguacil, el femer... Sí, tots els oficis feien les seues. Anaven a demanar per les cases perquè es donaven propina. I això, nosaltres fem en Montcà, fem per a tota Espanya. Se passaven tot l'any editant felicitacions de Nadal. Perquè vostè naixia en Montcà, vostè és natural de Montcà. Jo en Montcà, en el carrer Sant Roc, en el 45. I vostè, totes aquestes persones que conegué, perquè algunes d'elles, anem a dir que són, bueno, independentment de la seva ideologia, que ara també parlarem, són gent important, coneguda, inclús fins al moment actual. Perquè ahir vostè conegué a Martí Domínguez, que quan la Riuà feu un discurs molt conegut i el tiraren de director. I el tiraren i la carta la tinc ahí. Quan el tiraren, la carta la tinc, però ahí estarà, que se despedí de nosaltres, de tot el personal. Perquè feu un discurs crític, va ser en l'exaltació de la Fallera Major, si no m'enganye, crític en el govern d'Espanya, perquè no mos feien ni cas. Era un gran orador, un gran orador.
no necessitava papers. Tenia una memòria extraordinària. Era molt devota a la Mare de Déu, que per cert, visqué la Mare de Déu per València i feu ell un llibret sobre les visites que va fer la Mare de Déu per tots els barris de València. Martín va escriure molt. I després va fer des de la cuina, els nostres menjars. Però allà, per influència de Ferrer Pastor, tant ell com Estellés, Estellés no volia saber res del valencià, ni català, ni res. Ell anava molt a la seva manera, ell escrivia molt, ell era un gran periodista, però Ferrer Pastor el va fer subscriptor de Serrador, que era dels monjos de Montjuïc, de la badia de Montjuïc. I ahí entra ja un poc en el catalanisme. Perquè ell no era catalanista. No. Però Ferrer Pastor sí. Era contrari. Fíjate si era contrari, que Ferrer Pastor li regalà un diccionari d'ell. I quan Ferrer Pastor se n'havia anat, me digué, tina, eixe diccionari per a tu. Perquè Ferrer Pastor, què feia en les províncies? Era corrector. Era corrector. Ferrer Pastor era mecànic en Levante, mecànic. Era un peó de la màquina. Del diari Levante. I quan se fa el periòdic, primer se fa una tira de paper per veure com s'imprimeix. I Ferrer Pastor, que estava torcant els rodillos de les províncies de les màquines de l'impressió, són aixina de llargues i aixina d'altes. És com un paper d'aixòs de vàter, però aixina de gran. Sí, però molt gran, sí. I Ferrer Pastor, ell estava allí netejant els rodillos eixos que n'hi havia. Un rodillo gran i un altre d'alt. I per mig passa la planxa. Fica la mà allí, se moga la màquina, li agarra la mà, li enxafa la mà i la tallaren. Entonces se queda sin braç. Entonces pasa ell a ser atenedor del corrector de jornada. Però no s'entenien molt bé. I en aquest temps va morir el corrector de nosaltres, que el vaig conèixer jo, el que quan jo entria era don Leopoldo, que era el pare d'este que treballava en casa don Nicolau, que donava classe als nets. Era el Leopoldo Piles, que era un home estrafalari, a més no poder. Tan estrafalari que estava menjant amb vercos, per exemple, estava tísic, estava tísic. Estava menjant amb vercos, se compraven vercos, llevava el pinyol i te deia, agarra-los que són del pinyol dolç. Tenia escrúpol, a més no poder, escopia, a més un va dir les papereres. Era un cas. I este Ferrer Pastor entra a treballar en francès Ferrer Pastor, les diccionaris. A passar Ferrer Pastor allí, yo entonces era el que traía les proves. Al corrector ya que hacer una prueba para que la llisca. Y el corrector no tenía atenedor. De forma que Ferrer Pastor llegia. I un bon dia, o un mal dia, va eixir en la tele, en la premsa, el resultat, el número de la grossa de Nadal equivocat. Entonces, Ferrer Pastor li tiraren la bronca, li digueren de tot. Perquè s'enganya ell, no? No se dona compte. No se dona compte, claro, no, pobre. Però com tenia que donar-se compte si estava llegint i no podia anar numeret a numeret mirant? I entonces aparegué el primer atenedor. Jo vaig ser el primer atenedor de les províncies, perquè de passar el rulo a estar atenent sentadet en ell. I quan començaren a fer moltes pàgines, perquè en principi eren
8, després foren 16, els diumenges eren 16, i ara són 30 o 40, o més. O més. Sí. Passia a ajudar-li de corrector. I on vingué tota aquesta influència de Ferrer Pastor? Perquè Ferrer Pastor en aquella època... Estava en el Ratpenat. O sigui, en el tema del valencià, perquè allí en les províncies se parlava el valencià? Tot el món parlava valencià. Menys els que eren castellans, clar, perquè havia gent que no era de València. Però tot el personal parlava en valencià. Però res de catalanisme, tot valencià. Sí. I Ferrer Pastor era, ja dic, una persona treballadora, molt treballadora, però no estava molt en lo del valencià en la gent que parlava. Allí teníem gent que havia escrit, Natcher, que escrivia, i feia llibres de poesia, i feia llibres de falla, i Natcher passava a Levante. I el fill d'ell i jo som els que anàrem a la Universitat Laboral de Gijón. I Natcher és el que me va fer a mi corresponsal, el pare, el que me va fer corresponsal de Levante de Montcà. Jo vaig ser corresponsal de Levante de Montcà. Bueno, a pesar de que estava vostè treballant en les províncies. Els 25 anys de la pau, en Levante farem un extraordinari. Això extraordinari. I jo no havia cobrat mai res. I ens diu Cámara, que era entonces el director d'allí, i Soriano era l'administrador. I Soriano, és que n'hi ha molt de lío, Soriano era germà del que feia el Deportes. No sé si hauràs conegut tu el Deportes. Deportes era un setmanari que fem nosaltres. Levante feia la hoja de lunes i nosaltres fèiem Deportes. I Deportes estava Hernández Perpinyà. Home, és un gran, clar. Això l'has conegut? Sí, bueno, no la conec personalment, però sí, has conegut el la seva obra. Jaime Hernández a Banderín. Has conegut tu a Banderín. Perquè Banderín era germà, però no de pare i mare. I ell s'apropià dels apellidos de l'altre. I el que hauràs conegut tu serà Banderín. Banderín era molt més jove. Bueno, ho hem dit per això. Sí, el tema de Ferrer Pastor. Ferrer Pastor, sí. I diguem que ell és el que indueix a Estellés, perquè Estellés, bueno, a banda de no repetir-li massa el que li proponien, perquè ideològicament Estellés com era en aquella època, perquè també he sentit... Estellés era un xiquet, bueno, un xiquet no, perquè tenia... Estellés tenia 8 anys més que jo. I 5 més que María Ángeles Arazo. María Ángeles Arazo encara escriu, bueno, més que escriu, el que fa és que trau coses que ha escrit. Però María Ángeles Arazo té 3 anys més que jo. Però ara tindrà 96 anys. Vostè en té 93. 93, acabes de fer. I Estellés en aquella època, perquè clar, tots hem conegut, Estellés catalanista, diuen que d'esquerres. D'esquerres, d'esquerres res. Ell era d'esquerres, no? Perquè ell estava en Levante, i Levante era del movimiento. Movimiento. Y Buena era del movimiento. Y luego él estaba en el movimiento. Y no es solo eso, que gracias a ese movimiento yo estudiaba, jo vaig estudiar hasta quart en Montcà. Era una acadèmia que havia un particular. No sé si tu hauràs conegut novel·les de Pérez i Pérez. No les has conegut. Però ell era un escritor de novel·les roses i d'història que n'hauria escrit 200 o 300 obres, una barbaritat. I el meu mestre de l'acadèmia era cosí germà d'ell i tenia tota la col·lecció d'ells. I per què ho diguem? Per lo d'Estellés, que era del movimiento, ¿no? En aquella época. El movimiento, eso es. Y entonces Estellés era una persona, quan tindran províncies, don Martín era molt
molt catòlic, i Bomboina també era molt catòlic. Total, que els diumenges, Bomboina, bueno, Estellés i jo s'anàvem a Montcà junts, sempre. Estiguérem quasi 20 anys anant junts a Burjassot. I se queixava molt, sempre estava queixant-se. Sempre tenia problemes. I, clar, era molt religiós segons veiem vosaltres. Estellés. Estellés. Veiem vosaltres a missa. I després se feu de l'esquerra. Jo no comprenc això. Però Ferrer Pastor venia a missa de Santa Mònica, en Buena venia a missa a Santa Mònica, Rosmarín venia a Santa Mònica, que Rosmarín el fiqué jo en les províncies. Fue un compañero meu. En la Academia Academos, que estaba en Monjas Catalinas, on está el Corte Inglés. Ahí había una academia que se llama Academos. Estuve en la Academia Tirso de Molina, que es donde está la Real Academia de Cultura Valenciana. Ahí había una imprenta y nosotros, que era la Academia de Tirso de Molina. Allí va a fer jo, Rosmarín va fer per estudiar l'examen d'estat que feien després del 7 de batxiller, Rosmarín. Jo vaig fer l'entrada en l'escola magisteri. Tenia 14, 15 anys. I què més? Ja està. I al final acabares de mestre, no? Que és el que t'has dedicat també, no? Perquè vostè ha sigut mestre molts anys, no? També. Qui? Vostè. Vostè, a banda de treballar en les províncies, no donava classes... Jo sí, jo estic 40 anys en el col·legi. Jo comenci... I quines assignatures feia? Jo donava francès. Francès perquè jo he tingut molta família. Un tio de mon pare se n'anà a França i va fer un almacén en Leal. Leal era el mercat central de París, que estava al costat del riu quasi, i d'una iglesia que se deia Sant Jaime. Sant Jaume, sí. Un de bon poble que vivien allí, que quan anaven a França a treballar, que entonces havia moltíssima gent que anava a treballar a França, Matia els deixava entrar en casa hasta que buscaven puesto. I este obrer, li diuen Salvador Pascual, este obrer li entrava, estava constipat i no parava de tossir. I resulta que diu, pues vaig entrar a la farmàcia a veure, però este no parlava francès. Entra allí i digue, jo soy constipé. Sí, però en francès. I a aquell li donen les pastilletes i se n'anà. Se n'anà, se prenen les pastilletes, se puja l'endàmen i al rato per baix, corrent, perquè tenia que anar al vàter. Perquè constipé en francès no és el mateix que en valencià, clar. I això era I vostè com es comença a escriure en valencià? Perquè ara escriu una columna en les províncies, en valencià, no? En valencià es comença a escriure en coses particulars, de festes, de Montcà i això. Fem el dia de la Puríssima, fem al·leluyes. I unes al·leluyes en paperets xicotets que se tiraven en una carcassa i a l'eixida de les clavarieses i se plegaven. I ahí, en cada nom de cada clavariesa, havia una quarteta o havia una octava o una sexteta, algo en vers. I ahí es comença jo a fer cosetes d'elles. I a partir d'ahí, fins a ser... I en les províncies a escriure columnes? No, allí sí, però jo no escriví, jo no vaig escriure en províncies columna fins que
María Consuelo me obligó. María Consuelo Reina. María Consuelo. Y estaba entonces Naranjito de alcalde, González Lizondo. Desde ese año, María Consuelo escribía Bono, Salvador, Bono y Barber, creo que era. Era uno que había estudiado de capitán y después se va a hacer periodista. Y escribía pésimamente, peor que Bayarri. Bayarri, yo lo he dicho. Josep María Bayarri, ¿no? Josep María Bayarri fue un corrector de provincias. Venía allí, era escultor. Sí, sí. Y venía a las provincias a corregir. Pero tenía una visión muy particular, ¿no?, de cómo se tenía que escribir en valencià. Tenía una forma de escribir especialísima. Pero todos tenían, en esa época, yo no me aclaría. No me aclaría, yo seguía las normas del que me parecía que era mejor. Yo escribía las normas de Cataluña, en las normas del rap, en las normas del otro, y yo no andaba volat. Sí. María Consuelo me dice, tú sigue las normas de la Real Academia. Ja està. Una sense accent, l'altra sense accent. Bueno, ese embolic que tinguérem en un principi. Sí. Bueno, i ahí es començà, i ara tinc, crec que són 2.240 escrits. Quasi res. Estic tots. Com per a dir que no és vostè un escriptor. Estic ahí. I són els únics que conserve. Perquè conservava molts altres. Conservava entrevistes que jo feia quan anava als pobles, perquè jo tots els anys, quan no tenia xalet, anava cada vegada a un poble, i sobretot en Castelló, de València, però normalment en Castelló. I quan anava allí, pues escrivia del poble, de com era, i tot. Feia una crònica, l'enviava, feia 2, feia 3, enviava. Que me n'eixia de fora, a l'estranger, pues m'enviava exactament el mateix. M'agradava molt eixir i tornar, eixir i escriure. Impressions de viatges n'he fet moltíssimes. Tenia, jo què sé, un muntó de basquets plens de coses que havia fet. Però les rates se me'n menjaren i entonces ho vaig cremar tot. I no m'he quedat res de l'època que jo vaig escriure en Levante, en Jornada i en Deportes, en Penalti, que eren periòdics de deport. Penalti i Deportes. Deportes el fem nosaltres i Penalti també el fem nosaltres. I clar, per fer-ho nosaltres, pues jo m'aprofitava i escrivia alguna cosa que altra. Parlem un poc de Nicolau Primitiu, que també vostè va conèixer i és una figura molt important dins del valencianisme. Jo entré en Nicolau per Ferrer Pastora. Abans de casar-me, jo el que volia era guanyar diners. Jo donava classes, primer donia classes particulars a les filles de Ferrer Pastora, 3 filles que tenia. El fill ja no les donia. Un fill, i després a 4 més que eren fills de treballadors meus. I d'ahir ja passé a donar classes particulars en Montcada francès a tot Cristo, perquè allí els que no se n'anaven a França, se n'anaven a Suïssa, se n'anaven al Marroc, i tots parlaven francès, i ningú dels llauradors, dels obrers, dels pedrepiquers, que n'anaren molts a França. Entre ells està una església que està ahí, de Sant Agustín, des de París. Ahí treballaren moltíssims treballadors de Montcà. I jo els donava classes a ells. I els que anaven a Suïssa. I ja després... I a Nicolau Primitiu, que li donava els fills? I després ja donien classes allí. I don Nicolau me permetia, permís de Ferrer, treballar per vespre. Si jo treballava per la nit en el periòdic, per el matí en Montcà i per vespre en don Nicolau. I dormia quan podia. Mare meva. Me dormia inclús en el despatx de don Martín Domínguez.
Don Martí Domínguez, que vivia a la casa del costat de les províncies, en el costat mateix. En una casa del costat vivia Martí Domínguez i en l'altre vivia José Cos Grau, que era decà de la Universitat de València. Sí, sí, sí. I a l'altre jo es portava, quan don Martí quan estava malalt, li portava jo el que havia escrit don José Cosgrau perquè ho vera. I entrava hasta el quarto d'ell. Estava allí la dona i ell mirant allò i jo allí esperant-me a que acabara de llegir l'home i me n'anava. Però és que estava al costat mateix. No tenia només que I en Nicolau, vostè de què treballava, en què col·laborava? Allí només que feia de mecanògrafo, perquè don Nicolau enviava una carta, ens feia copiar tot el llistit telefònic en sobres, tot el llistit telefònic entonces, en sobres. No crec que acabaren mai, perquè jo I què volia fer en tot això? En aquest havia propaganda de totes les obres que tenia de l'editorial d'ell, Sicània, no? I de tota l'antiquària que tenia vora 30.000 llibres allí. Allí te perdies. Que al final és la base de la Biblioteca Valenciana. Exacte, era. I allí anaven escriptors que no valien res, i anaven a dir, don Nicolau, i com si foren pobrets, doncs es deia, mare, quan val 10 llibres, 20 llibres, 30 llibres, es donava i se n'anaven aquells. I estaven a mans de pagar. I vostè per què creu que al final hi hagué aquest trencament i aquesta separació entre valencianistes i catalanistes? Per què canvia este llest de manera de pensar? Jo crec que és per diners, solament per diners. Per diners? No mateix que Ferrer també. Ferrer, mira, ahir, més que Ferrer, l'obra eixa de València que té ell del diccionari de la rima, era de Josep Giner Marco. Josep Giner Marco havia estat era un tio grandot, molt treballador, sempre amb sombrero, i té la casualitat que don Nicolau sabia que a la meva dona li diuen Teresa Giner Marco. I el companyero, i a este de Ferrer, el Josep Giner Marco, quan venia, li deia, ja està ahí el teu cunyat. Encara que no tenien res que veure, no? No tenien res que veure, ell era cunyat de l'altre. I nosaltres estiguérem 2 anys, el nebot de Ferrer, el net de don Nicolau, que se deia Víctor Zalbidea, era casat amb una filla de don Nicolau, i estaven allí, i vivia. I què passava allí? Perquè este Giner Marco, Josep Giner Marco, que no és massa conegut, però realment era un poc com l'ideòleg de tot, no? No deia res, se ria, diu, jo no tinc germana, no sé què, és igual. I és que a Manolo, a la dona li diuen així. Però ell era molt despistat. El Giner Marco venia allí i estava un rato, fullejava els quants llibres, mirava, pujava, perquè tota una habitació que tindria 8 o 10 dormitoris, estaven tot ple de... Tenia tot un pis dedicat als llibres, tot un pis. I ell se n'anava a Barcelona i carregava de llibres i en el xòfer venia a pagar sí, i te deixaven amuntonar llibres i allí estava el germà d'este Leopoldo, que era Miguel, estava el nebot de Ferrer, estava jo i estava Zalbidea. I una neta de Nicolau que va morir també, Zalbidea, també estava allí. Cada net li feia una cosa. Un li afilava li traia la punta a les llapiceres, l'altre li borrava alguna cosa, l'altre li posava etiquetes en els llibres que comprava.
uns altres en els llibres que comprava, posava en números, en lletres, el que li havia costat. Però només que ho sabia ell. De forma que quan se venia el llibre, ell valorava el que havia posat allí i et patrau un benefici, no? Això és el que feia ell. I ahir, al final, clar, perquè I ell, allò pareixia que anava bé. Sí. I Sicània no anava molt bé, perquè no li deixaven publicar més que el 30% en valencià. El govern d'aquella època, no? No li deixaven, i tot el més en castellà. I per això buscaren a Badia Marín, el fill de don Vicent Badia, perquè era de Burxassot, i era al mateix temps de la Falange, era de la Falange. Com Estellers, que dia que no era ni coneixia, i a mi una vegada el professor d'Educació de l'Espíritu Nacional, Formació de l'Espíritu Nacional. Ese llibre, el donàvem nosaltres els 4 cursos de magisteri. Que en aquella època, clar... I li deien Aurelio Rodrigo Sospedra, era l'autor, era el professor nostre. Este professor a mi me tenia mania, perquè era un professor que sempre estava parlant i sempre contava coses i batalletes, i en totes havia estat ell. I un dia aparegué Covadonga i estava explicant la batalla de Covadonga. Jo li dic, don Rodrigo, vostè no estigui allí? En Covadonga. I mare meva, se posà a dir-me barbaritats. De tal forma, tu no aprovaràs aquí rojo más que rojo. Esas coses. Jo tot això m'enfadé i a mi li contia a Estellers. Li ho contava a Estellers. Li contia el que me passava quan anava en el tren tots els dies. Tenia molta amistat, bueno, molt. I me diu Estellers, no te preocupes. Ese llibre que tu estudies, més de la meitat l'escric jo. Estellers havia escrit el llibre de Formació del Espíritu Nacional. I se dia que era del PSOE, i se dia que era comunista. I això per diners. I ell canvia per diners. És que és difícil de creure, no? Però diners, quan? En l'època de la transició, no? Diners que venien de Catalunya, se té que entendre. Quan entra el PSOE és quan se va. Quan va ser, crec que el primer alcalde fou Martínez Castellano, que estigué molt poquet. Martínez Castellano me va fer una fotografia a la meva dona i a mi en Mallorca quan se casàrem. Estiguérem en Can Picafort. I estaven els pares d'ells, que eren els amos de l'Anna en Saragón. Sí. Perquè eren d'allí. Sí. Martínez Castellano. I Estellers, però el que te dic, abans havia escrit, fou el que li donà la flor natural de Montcà, els primers sols florals, i crec que no ho farem més ja. I que era? La fallera major era la filla d'en Manuel Palau. Del músic. Era el mestre. El mestre Palau. El mestre Palau, que fou un discípul de don Eduardo López Chavarri. Bé, i clar, és una llàstima, no?, que en aquella època totes aquestes persones, tots aquests erudits, pogueren d'alguna manera estar en contacte, no?, fins que se produís aquest trencament en l'època de la transició, i per desgràcia no guanya el valencianisme, no? I en les escoles avui, escriptors com Xavier Casp, que el tenim així, junt a vostè, en un dia de la llengua valenciana, junt a Josep Vicent Gómez Bayarri, són escriptors que no s'ensenyen en les escoles. Què pensa vostè sobre això? Quina reflexió poden fer sobre aquest problema? Sí, a mi m'obligaren a passar per l'IFE, perquè tots els mestres tenien que ensenyar valencià, bueno, català. Perquè estava el títol de lo ratpenat, que durant un temps estava aprovat oficialment, però després li llevaren l'oficialitat. Lo llevaren, i nosaltres en classe, clar, qui tenies que donar? Jo mira, jo en francès no tinc problema, en valencià sí.
Però també passa francès una altra vegada, no ho sabe res. Quina Pues te tindrem que donar anglès, pues dona'm anglès, és igual. Una persona amb vostè, en aquesta riquesa de coneixements, de vocabulari, tot el que conta en la columna de les províncies totes les setmanes, no? De coses que moltes ja no existeixen o no se poden conèixer, quina llàstima que aquest patrimoni que té vostè no el poguera traslladar als alumnes perquè l'obligaven a donar-ho en català, parlant clar. No, però si és que per una paraula mateixa, paraula en seguida tilden a un de catalanista o no catalanista. Jo me recordo que un que havia sigut director dels Salesians, no me recordo ara com li diem, però anàvem nosaltres a Bèlgica, que anàvem allà, era el director de les províncies Trellis, que vinguem nosaltres, en Xispa i en Boronat, que eren dos grans valencianistes. Un dia jo vaig escriure Isca, i a Isca li va aparèixer, diu, però aquesta paraula no valencià, això m'ho digui en castelló, allí en castelló. I allí en castelló mateixa... O sigui, inclús entre els mateixos valencianistes també a vegades tenim polèmica. I de cara al futur què fem? Com ho veu vostè? Com se pot arreglar de cara al futur? Tenim solució els valencians? No, home, però vostè des de la seva perspectiva... Jo crec que tenia que posar-se d'acord d'una forma o d'altra tots, i si no és política no n'hi haurà. No n'hi haurà llengua. Perquè si la llengua l'ensenyen, els xiquets aprenen aquesta llengua. Perquè en casa cada un parla de la seva manera. I les mares diuen, el que jo parlo en el meu poble és el millor. Doncs no, a vegades no. A vegades se parla en castellà. Castellanisme n'hi ha molt picats. Llevem això i deixem més perfecció en l'idioma. Però jo penso que si no hi ha política per mig, no s'avançarà en el valencià. Cada vegada menys se parla. I així, des que estan donant castellà, estan donant valencià, parlen menys encara que parlaven. O sigui que no pensa vostè que l'ensenyança ha afavorit que se parli valencià. Per què? Perquè no té res que veure el que s'ensenya en el que se parla. Si no ho sents, no pots dir-ho. Jo quan vaig a dir papallona a una cosa que diu palometa, però és impossible. Preferís dir mariposa, ja? I què ha passat? I així hi ha moltes coses. O li estranya que diguin blat o forment, doncs bueno, les dues coses són bones. Clar, però està tot tan rebolicat i tan mesclat en la ideologia que no... Jo dic que Castellers, quan ell escrivia Bon dia, Roc, que li va obligar un buena, no Don Martín. Don Martín l'obligava a fer algun verset quan venia la Mare de Déu o era Sant Vicent i res més. Però en canvi Homera l'obligava tots els dies a fer una octava, una dècima, i a més tenia gràcia. I a més va fer Estellers crítiques de cine en vers, que firmava el guitarrista. I eren precioses. I això ho feia en un tristre. La llàstima és, doncs això, no? La llàstima és que se passa al catalanisme. I que altres grans poetes, com Casp, Anfós Ramon, són desconeguts per al públic perquè no se feren catalanistes. Clar. Així no és, així no. Bé, Manuel, moltíssimes gràcies. Estaríem molt més de temps gravant esta entrevista. Vostè ha conegut pràcticament tota la vida cultural valenciana del segle XX. Tots els que han vingut d'allí, n'han vingut molt. Però no podem fer-la més llarga, hi haurà més ocasions. Un altre dia serà. I un altre dia ens farem un altre cafenet, Déu vulga, que molts anys més puguem gostar de les seues columnes en les províncies i del seu valencià tan ric. Ne tinc 200 per publicar. Ah, sí? Ja les té preparades? Això és ser previsor, eh? Molt bé, molt bé. No, jo dic, plegaré jo i al meu fill major li dic, que és metge, sou col·leg, li dic, papà, si se mor, publica teles per tots vosaltres, només. Ja. Bueno. Ja està.
Pues moltes gràcies. De res. Molt bon dia Adéu. i a seguir també. Molt bé. Gràcies. Vale. Gràcies, Òscar. Un plaer. Molt agraït.